cosas que son las taulas más importantes. Barba negra, Clau als de la González, a l'Hector i a la gent de l'Espaterra i així. Bueno, això s'ha fet així un recopilatori de cantar en català i bueno, aquest tema que tenim, bueno, aquest no és el principal recopilatori. Merci. I nosaltres som dels que pensem que totes aquestes coses que ara s'estan ficant bastant de moda de, bueno, de parlar bastant de l'espoli fiscal i aquestes coses i fer bandera d'ara amb la situació que hi ha de merda com per guanyar el vot independentista. Bueno, nosaltres cantem en català, però totes aquestes coses de l'estat català i això ens la rellisca bastant. I parlar una mica d'això, de si el problema és Espanya i la mala gestió de què fa l'estat dels diners, no sé com algú hi pot veure la solució en la nova creació d'un estat. Thank you.
parla de... Sí, a vegades es parla de la poca presència de la dona en el punt, en el meu punt i hardcore i això. I al final només és un reflex de lo que hi ha a la vida real. Aquí es passa el mateix. Hi ha agressions sexistes, hi ha babosos i aquestes coses. Per això... Tenim aquí les lletres i qui vulgui saber què diem, perquè cantem en català, però no és propaganda política. No és propaganda política. Qui vulgui una que s'apropi. No se vale delegar la responsabilitat de altra gent. Ningú vol, val? Oh, no és un karaoke, eh? Bueno, mira, t'ho direm. Aquest tema és el que tenim al recopilatori. Es diu Pix i va sobre, ja ho sabeu. Repetim, som bastant pesats. Bueno, Pix és l'acrònim de Portugal, Itàlia, Grècia i Espanya. I bàsicament parla de que som els gitanos d'Europa, els hi agradi o no acceptar-ho. I és així. Per entendre que pot transformar! Diu la dominació no sorgeix del no res i parla de que, com han dit a part al principi, no va el culpar els demés de tot, no? I dir que el Felip Puig i que no sé què, tot és culpa nostra. Us podeu allunyar més si voleu. Stop!
estic parlant de la vostra puta veritat. A ver, la casa que ens adorre. No és que no la creus tu mateix. Aquesta parla d'anar en metro o en ferrocarrils o en Renfe. Anar veient algo, no? Perquè és de otra. Nosaltres parlàvem que ens encanta anar en metro. La franja de 8 a 9 està bé, els migdies està bé també. De nit ja no, perquè no hi ha presseguts, no es poden protegir. Aquest tema va pel Punky, que sent que li agrada. Punky,
Versions, sí que nosaltres també. Una versió d'un grup de merda. Ojalà fossin tant de merda. Anem acabant, queden dos. Aquesta part l'ha de passar-s'ho bé i ballar, sigui punk, sigui el que vulgueu. Podeu ballar, encara que no estigui a ritme de la cançó. Mira, la Clara ho fa molt bé. Get out! Walk out! Get out!
Merci, fins una altra. Va caure fora a sobre!